La festa de la Candelària està molt arrelada a la nostra comunitat. Una de les poblacions que a hores d'ara està celebrant les activitats que pertanyen a aquesta festivitat és Manises. I anem a parlar amb el regidor de festes, Javier Mansilla, el seu regidor de Manises. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per estar així en Manises. Gràcies. Del 2 al 6 de febrer són els dies en els que estan celebrant-se les activitats en honor a la Candelària. Quins són aquests actes més representatius? Pues tradicionalment les Candelàries sempre s'han encarregat de fer activitats lògicament religioses perquè tenen que fer la seva processó, la seva missa per la Candelària i a més l'acompanyen sempre en activitats per a tots els públics, és a dir, fan un berenar per a que tota la gent pugui disfrutar d'aquest berenar en xocolata, en saimada i alguna coseta més, tenen activitats infantils per a que la gent que passe i que vulgui participar pugui disfrutar de les activitats juvenils inflables, una disco mòbil per a la gent jove, és a dir, hi ha moltes activitats que són per a que la gent disfrute, per a que les candelers també tinguin un moment també de gaudir de la festa i a més lògicament també tenen moments religiosos com he dit abans i després algun moment d'algo més solidari que és com han anat este matí, han anat a veure les residències de majors de Manises per a fer-les una visita, també fan algo cultural de visitar les fàbriques de ceràmica de Manises i sobretot el que fan és recuperar aquesta tradició i aquesta cultura que Manises està tan arrelada com has comentat abans. Moltes gràcies, senyor regidor. I ara sí, anem a parlar amb l'alcalde Jesús Borràs, alcalde de Manises. Gràcies per atendre'ns també. Hola, bona vesprada. Moltes gràcies a vosaltres. Què suposa per a Manises celebrar esta festa, donades les circumstàncies que anem arrossegant des de fa 2 anys? Bueno, pues és una festa que sí se fa des de fa molts anys i hem estat ara un parell d'anys una miqueta així de parats perquè la pandèmia ho ha parat tot. I bueno, per a mi és una alegria que ara en el 2022 puguem tornar de nou a començar perquè ara són xiquetes que ja portaven molt de temps esperant i al final van fent ser dones, no? I per tant, jo crec que era ja, després dels 2 anys de paro, ara era el moment de tirar endavant i jo encantat. 13 són les xiquetes protagonistes d'aquest any, i tant? És un bon número, vull dir que normalment de 10 cap a dalt sempre, vull dir, jo crec que ja n'hi ha gent també per a l'any que ve preparada per eixir i jo crec que 13 és un número molt important i estan tot el dia d'activitat avui, estaran demà, estaran el diumenge també i perfecte, jo crec que guany va tot sobre rodes. Moment per a convidar a tots a vindre a viure la festa, no? Sí, encara que és una festa molt particular de les xiquetes, però jo sempre tinc que invitar a que la gent vinga a les festes del poble, a esta i a totes les que se fan, i de pas aprofitar per a visitar Manises, ciutat creativa de la UNESCO un any per el tema de la ceràmica. Moltes gràcies, senyor alcalde. A vosaltres i bona vesprada. Nosaltres els convidem també a conèixer tots els detalls d'esta Candelària de Manises.